Imaginem que hi ha dos bessons, Teo i Mateo. Els dos tenen 20 anys. Mateo es fa astronauta. Ha de fer un viatge on, anant a la velocitat de la llum, es triga 10 anys d'anada. I 10 anys de tornada. Per a Teo, el viatge que fa el seu germà dura 20 anys. Però Mateo només envellirà uns quants mesos. Quan Mateo torna a la Terra i veu el seu germà bessó, se n'adona que ha envellit molt, mentre que ell segueix sent igual de jove. Això, per tant, ens fa veure que el temps és relatiu.